els nostres primers convidats, anem a parlar de la Protectora d'Animals de Tarragona, de la seva lluita del dia a dia per donar una millor vida als animals, en unes instal·lacions amb moltes dificultats. Ara tenen superpoblació, amb malalties i virus entre els animals. Estan passant uns moments força complicats per aquesta històrica entitat del Camp de Tarragona. Abans ho parlàvem amb l'Anna, ja és difícil el dia a dia d'una protectora, doncs ara és una mica més complicat. Per posar-nos al dia i conèixer la seva situació actual, hem convidat als estudis de Radio Ciutat de Tarragona a la presidenta de la Protectora d'Animals i Plantes de Tarragona, la Núria Güell, i a un dels seus històrics voluntaris, en Josep López, als quals els tenim allà sentats. Benvinguts. Bona tarda. Com he dit, situació complicada. Com és la situació actual de la protectora, Núria? Bé, la situació actual de la protectora és de sobresaturació. Últimament estan entrant molts animals, tant gossos com a gats. Generalment en aquesta època pues, era una mica més baix el ritme perquè l'estiu és molt, molt fort, però ja a finals de setembre, octubre, la cosa es relaxava una mica, no hi havia tantes entrades, però enguany està sent però dramàtic, quasi diria jo, la quantitat d'abandonaments que hi ha, la quantitat d'entrades que hi ha. Ens estan entrant pues, cada setmana entre 6 i 8 gossos, estan entrant també cada setmana 6 o 7 gats, sortides pues, poquetes, la veritat, perquè generalment els gossos que entren a la protectora són gossos adults, són gossos grans, són gossos amb problemes de salut, i clar, és complicat la seva adopció. N'hi ha alguns que sí que arriben a ser ni adoptats, però la cosa està complicada. Està complicada perquè a la gent li agrada més adoptar doncs, cadellets o gossets molt joves, de 6-7 mesos, perquè bueno, hi ha la idea que un gos petit, un gos cadell o un gat, doncs, si contra més petita sigui, més te'l podràs fer a la teva manera, no? I més adaptar-te a la teva manera de vida. Però bueno, la situació és aquesta ara, de moment. I com has comentat, Núria, hi ha hagut un repunt, perquè normalment ara no és època de naixement de les camades de gats, per exemple, que és, no. Que és són el adults. Que jo domino. Són adults. Els animals que estan entrant són animals adults. O sigui, animals adults... Que bueno, que no ho entens moltes vegades, no? No sé si és efecte de la nova llei, que encara doncs, la gent no està ben informada en relació a la nova llei. Després també estem notant doncs, que hi ha moltes persones que vivien en masos, en xalets, que estan venent els masos i estan venent els xalets, se'n van a viure en un pis... I, clar, tenen gossos per al mas o pel xalet, tenien gossos potents, tipus rottweilers, pastors alemans, mastins, tot aquest... Són gossos acostumats a una superfície gran i, aleshores, clar, ara tancar-los en un pis pues, necessiten un procés d'adaptació, de passar, pues, encara que, per exemple, un terreny petit de 400 metres quadrats, no? Però, clar, de passar un terreny petit de 400 metres quadrats a passar en un pis, per exemple, de 100 metres quadrats, doncs... Pues, el gos s'ha de readaptar la situació i la gent pues, no té la paciència com per fer això, no? O tampoc poden anar a contractar un etòleg o un ensinistrador que els ajudi a donar unes pautes, perquè clar, això els costa uns diners i no estan disposats tampoc a pagar aquests diners. I després, bueno, pel que fa a la nova llei, doncs s'ha de pensar que aquesta llei sí que està aprovada, però diguem-ne que no entra en vigor certes parts d'ella fins que no estigui desenvolupat el seu reglament, no? Aleshores, que la gent estigui tranquil·la, que no passa res. També venen, doncs, perquè clar, el gos o el gat no podrem complir els requisits que estableix la llei, i llavors doncs, també venen a deixar l'animal. Escolti'm, esperis que estigui desenvolupat el reglament i a veure com se solucionen totes les dubtes i totes les parts d'aquesta llei que estan en l'aire, no? Tema de certificat de PP, perquè clar, amb aquesta nova llei desapareix el PP.
I ha de ser un especialista el que designi si aquell animal és PP o no. Un American Stanford no pot ser PP ara, i un Chihuahua sí pot ser PP. O sigui, però clar, tot això està per definir, perquè encara tampoc està definit si això ho ha de fer un veterinari, un etòleg, un ensinistrador. Llavors, doncs, totes aquestes sí. coses s'han de... Ja en parlarem de seguida d'aquesta nova llei que, com has dit tu, genera molts dubtes tant a propietaris com a veterinaris i com a gent que es dedica doncs, a rescatar animals com vosaltres. Josep, digue'm. Hem dit que estan entrant molts animals. Uh-huh. En quina situació entren? O sigui, entren, com hem dit, som ja adults... però entren sants, alguns entren malalts, tu com a sí. membre històric de la protectora. Ens trobem de tot, evidentment són gossos grans, o sigui, a vegades